Desige la seua mirada. M'enamora amb el seu somriure. M'encís escoltar-la riure. M'encanta amb la seua paraula. M'atrau el seu cos bonic. M'agrada la seua pell. Admiro les seues cames. Em tenta el balcó del pit. Sento les puntetes dels dits que volen acaronar, com una onada de mar, els seus indrets més prohibits.